El Consell Comarcal del Baix Camp t'ofereix aquest espai. Els Iucalis pujaven ahir a la nit a l'escenari del Parc del Pinaret de Cambrils. Els Iucalis són un grup que fan músiques populars d'arreu del món i al municipi van oferir un viatge màgic que descobria les emocions de la música arrelada en els pobles, un mirall de cultures, ritmes i melodies que es despleguen a través d'una interpretació càlida i original. La música popular amb el refinament de la música de cambra i la festa de la música tradicional. Els Iucalis són 6 músics apassionats per aquest tipus de música que van deixar sonar les percussions, el contrabaix, la mandola, la guitarra espanyola, el clarinet, la flauta travessera i fins i tot l'acordió. De fet, el que ens crida és una mica la barreja de senzillesa i bellesa que pugui tenir amb l'arrel popular. De fet, nosaltres ens agrada molt la música propera, i això de caire senzill però amb molta proximitat i sobretot proximitat amb la gent, i amb això vam connectar molt amb aquest tipus de música, ja buscant aquest tipus de concert així de molt de feedback amb el públic, no? De bastanta feeling i tal amb la gent, de tenir-los a prop, notar el caliu i una mica doncs traspassar aquestes energies, i això amb les músiques populars funciona de conya. El Departament de Festes estrenava programació d'estiu el passat mes de juliol amb la Festa del Mar, espectacles i música que es fa a casa nostra, endinsar-se a la mar cap a nous horitzons a través dels concerts d'escenari de petit format, música feta per gent de casa, de la nostra terra, que s'obre cap a altres cultures i nous mons, siguin de la Mediterrània o de més enllà. Concerts al Parc del Pescador, al Parc del Pinaret i a la plaça d'Espanya, que començaven amb els Iliacan i el seu espectacle Pastanagues, un espectacle de dansa familiar que va entusiasmar el seu jove públic. És una història original del Martín Roc, és un titellaire que també ja estava abans de l'espectacle i és com la mare de l'espectacle, el Martín, i la seva idea la vam posar en escena ell, l'Àlvaro i jo mateix. El més agraït és treballar amb companys d'aquest nivell que t'ho faciliten tot molt i és un plaer. La música de ses illes arribava amb Oliva Trencada, concert de música folk, pop i tradicional de les Illes Balears. Ells feien ballar el seu públic al Parc del Pescador fent una música de la qual tothom en pot treure suc. Tampoc no fem res nou, vull dir, més que inventar la penicil·lina, nosaltres el que fem és administrar-la. Déu-n'hi-do, en 3 anys hem fet 3 discos, ara estem pendents d'un quart disc, també un disc paral·lel de poemes musicals, és a dir, en 3 anys quasi treure 5 treballs és com a, vull dir, ni Acció Mediterrània fa aquestes coses, no? Ni en Florentino Pérez, que té una gran empresa, fa aquestes coses. No s'atreviria a treure 5 discos. Els Percopats van portar fins a Cambrils Mania Percutòria, un espectacle itinerant que va combinar la percussió acústica amb la percussió electrònica. Ells van passejar-se pel passeig marítim amb molta marxa. El Shazar i les seves històries desencantades oferien una música egipci i jazz, pop i rock, una bona barreja de tot en una nit estiuenca al Parc del Pescador. En unes hores tot serà millor, germana, en unes hores... I
I encara queda Festa del Mar per dies. El Rauxa, aquesta nit, música d'autor amb Albert Jordà, espectacle de circ amb els desastrosos circus, cançons de vi, de beure i de taverna amb Los Pàndols, música mediterrània amb Mirna i, finalment, el divendres 20 d'agost, espectacle itinerant amb una representació contemporània de Cavalls de Menorca. És que és tan atent i m'estimo tant, El Consell Comarcal del Baix Camp t'ha ofert aquest espai.